Saps quina de les 3 imatges és un fong? Les 3 imatges són fongs. Els fongs no són plantes ni animals, formen un regne propi d'éssers vius, el regne fungi, i els classifiquem en 3 grups: floridures, llevats i bolets. Les floridures són fongs que creixen en llocs humits i foscos i a la superfície d'aliments en descomposició. Poden ser de diferents colors, com verd, blanc o negre. No hem de menjar aliments que tinguin floridura, ja que pot ser perjudicial per la nostra salut. Però existeix una floridura molt famosa, el Penicillium notatum, conreat de manera casual pel científic Alexander Fleming, qui va descobrir que la seva substància destruïa bacteris que produïen malalties mortals. Gràcies a aquest descobriment es va inventar la penicil·lina, l'antibiòtic produït per un fong que ha salvat milions de vides. Els llevats són fongs molt petits que no pots veure a simple vista. Es veuen amb un microscopi. Són molt útils perquè ens ajuden a fermentar aliments com el pa o els pastissos. Els llevats fan que la massa pugi i es torni esponjosa, i per això el pa és tan suau i deliciós. I finalment, segur que saps quins són els fongs més coneguts. Els bolets. Es veuen com a barrets que creixen en el sòl o en els troncs dels arbres. Alguns bolets són comestibles i es poden usar per fer deliciosos menjars, però d'altres són verinosos i no hem de tocar-los ni menjar-los sense consultar-ho amb una persona experta. Bolets verinosos. Aquests són alguns trucs per reconèixer els bolets verinosos. Compte amb els bolets de colors cridaners com el vermell, verd i ataronjat, perquè segurament seran tòxics. Si quan talles la tija surt un líquid semblant a la llet, segurament és un bolet verinós. Si la tija té plecs en forma d'anell, segurament serà un bolet tòxic. Bolets comestibles. Els bolets comestibles aporten moltes propietats beneficioses per l'ésser humà. Són rics, entre d'altres coses, en ferro, fòsfor, vitamines A i vitamines B. Es tracta d'un aliment ric en aigua, sense greix, amb proteïnes d'alta qualitat i fibra. És, en definitiva, un aliment molt saludable. Per exemple, el xampinyó és un possible aliat en la prevenció de malalties com el càncer, la diabetis o el deteriorament cognitiu. Una de les receptes més típiques que es cuinen amb bolets és el revoltim de bolets. La recepta és molt senzilla i fàcil de fer. Es necessita bolets, ous, oli, all i sal. Primer netegem els bolets i els tallem en trossos. Després, fregim els bolets amb oli i una mica d'all. Finalment, afegim els ous i ho regirem tot fins que els ous estiguin cuits. Llest! Damunt d'una torrada quedarà boníssim. Com podem ajudar el Dídac, l'Eva i la Glòria a identificar quins bolets són comestibles per poder cuinar la seva recepta?